Hola, amics, som la Terra. Sí, sí, el planeta on vivim. I avui m'he aixecat especialment trist. ¿Sabeu por qué? Porque he somiat que la contaminació dels aigües augmentava i tots els éssers vius que habiten en mars, oceans i rius desapareixien. I encara que està només un somni, us puc assegurar que si no deixem de contaminar l'aigua, en poc temps aquest trist somni es farà realitat. La contaminació de l'aigua em preocupa moltíssim. I més encara si tenim en compte que 3/4 parts de la meva superfície està coberta per ella. Tot i que me diuen Terra quan em veieu de l'espai es veu clarament que som més aviat d'aigua. De fet, també me diuen el planeta blau. Tothom sap que l'aigua és imprescindible per la vida. Sense l'aigua no existirien plantes ni animals ni tampoc existiríeu vosaltres, els éssers humans. Tot i saber de la importància de l'aigua, molta gent segueix llançant al mar i rius bosses d'escombraries, botelles, mobles, com si fos un contenidor. A moltes llars se tiren pel desaigua, líquids com oli o productes bruts que se mesclen amb l'aigua. Aquesta aigua tan contaminada viatja a través de canonades fins als rius i mars. També hi ha empreses que aboquen en ells productes químics que causen moltíssima contaminació i meten a moltíssims animals aquàtics. Aquí podem veure aquest animal menjar-se una bolsa de plàstic, pensar que se pot menjar. No sabem si la pobra sobrevivirà. L'altre gran enemic de l'aigua és el petroli. No us podeu imaginar el mal que ha fet a mars i oceans. Els enfonsaments de vaixells que el transporten han provocat grans catàstrofes que només el pas dels anys podrà curar. Però amb això que us explico no us vull poner tristos, ja que per molt complicat que sembli, les coses sempre tenen solució. Una forma en la que pots ajudar és requerint les teves deixalles el dia que vagis d'excursió. Una altra forma és no llençar oli o pintures pel desaigua. A més, podem animar els nostres familiars i amics a que ells també millorin els seus hàbits i comencin a pensar més en la importància d'acabar amb la contaminació de l'aigua. Cuidar l'aigua és tenir cura de la vida. Per això teniu una gran responsabilitat. Necessito de l'ajuda de cadascú de vosaltres per poder estar sana. Si teniu cura de l'aigua, cuidem de mi, de la natura i també de tots els seus virus.
Estic segura que si m'ajudeu entre tots, treballant en equip, aconseguirem que l'aigua torni a estar neta i que els éssers vius que hi habiten estiguin fora de perill. Entre tots aconseguirem que el meu trist somni no es faci realitat, perquè ja sabeu, canviar el món és cosa de nens. ¡Corten! ¡Buenísima!